Nelif té un any i avui la seva mare l'ha deixat a l'escoleta per primera vegada. La verdad es que estoy contenta que no haya llorado al entrar y vamos a ver qué tal la salida. Ha tenido su ratito. És lo normal. Dia 1 de setembre hi haurà de tot, hi haurà rialles i també hi haurà plors. És la primera vegada que se separen dels papis i ja venen supercontents. Hi ha alguns que ploren, hi ha alguns que venen que, bueno, avui han tingut un que ha vengut i ha estat com si estigués a casa seva. En aquest centre de Palma hi van 37 infants, 7 dels quals han començat avui. I bueno, venen mitja horeta, escalonadament, mitja horeta un, mitja horeta un altre, i així, poc a poc, tenen més la nostra atenció, per si tenen aquest moment de bajón. Només a Mallorca hi ha una setantena de centres d'educació infantil privats, que en general han començat avui el curs, i 76 de públics que començaran dia 12. Tant en els públics com en els de la xarxa complementària, enguany s'oferiran les 4 hores lectives del curs de 2 a 3 anys de manera gratuïta, però encara no s'han firmat els convenis per posar-ho en marxa. La Federació d'Entitats Locals, la FELIP, ja en té l'esborrany i es tornarà a reunir amb la Conselleria d'Educació la setmana que ve. Mentrestant, per a molts, el curs ja està en marxa. Adéu, cariño. Fins demà. Adéu.